Passem a la secció de notícies curtes. Ara veurem un conjunt de notícies que han succeït durant els darrers dies. Endavant. El passat dissabte, 17 de desembre, a les 4 de la tarda, va esdevenir a la plaça de Catalunya, de Barcelona, una nova protesta contra la pista de gel. Durant una mitja hora es va realitzar una acció simbòlica mostrant el rebuig en cartells i pancartes autoconstruïts pels propis manifestants. Es va curtcircuitar temporalment l'entrada principal i posteriorment un accés alternatiu i al finalitzar es va llegir un comunicat denunciant la privatització de l'espai públic. Lo que es el plano fijo, lo que es la luz, lo que es el tiempo, lo que es la condensación, lo que es también lo que se dice, lo que se comenta, y capacitar a la gente para descentralizar un poco también lo que es la comunicación y que seamos cada uno de nosotros testigos de lo que pasa. Es todo. Ahora apunto aquí el email y los que estéis interesados os podéis apuntar. El mateix dissabte a les 5 de la tarda, enmig de la febre consumista nadalenca, va tenir lloc l'Assemblea General de Plaça Catalunya, on s'havien convidat a totes les comissions de treball i assemblees de barris, pobles, viles i ciutats. Entre d'altres, es va proposar la realització d'una mobilització global el pròxim 12 de maig i d'una vaga general global el 15 de maig del 2012. El divendres 16 de desembre, Varus, un tigre mascle de Sumatra nascut al zoo de Barcelona el 2003, va morir ofegat al caure a la fossa d'aigua que envoltava la instal·lació on vivia després de sofrir un atac epilèptic, malaltia que patia des d'anys i per la qual es trobava en tractament des del 2007. Des d'Igualtat d'Animal consideren aquest cas una evidència més del patiment i les privatitzacions que pateixen els animals tancats en els zoològics. Com va poder constatar en una investigació que realitzaren en els zoològics més importants de l'estat espanyol, entre els quals es troba el Zoològic de Barcelona, els animals pateixen tota classe de problemes físics i psicològics a causa de la vida en captivitat. Ara, és revelador que el Zoològic de Barcelona comuniqui la mort d'aquest animal i sol·liciti el tancament d'un nou animal al programa de cria europea, quedant clarament reflectida la visió dels animals com a objectes d'exposició. El Baix Llobregat va sortir al carrer el passat diumenge 18 de desembre per protestar contra les retallades socials que estan patint tots els seus municipis. La manifestació de les diferents plataformes i assemblees del Baix que lluiten contra les retallades va comptar amb quatre columnes, la Nord, Sud, Est i Oest, que havien sortit a les 11 del matí dels seus respectius pobles per reunir-se a Molins de Rei, al pont de quatre camins de la Nacional 340. Aquesta va quedar tallada durant una hora entre les 12 i la 1 del migdia. Denuncien el tancament de centres d'atenció primària i dels serveis d'urgències nocturns, la pèrdua de metges especialitzats, les infinites cues d'espera a les urgències i la repressió que s'està patint en certs municipis per les lluites al carrer. El col·lectiu Ecologistes en Acció va realitzar el passat diumenge 4 de desembre un acte de denúncia en contra dels bancs, ja que els consideren responsables de la crisi social i ecològica. Aquesta organització va desplegar tres pancartes a la seva seu central de la Caixa. Aquesta entitat controla part de les accions d'empreses com Agbar, Repsol, Fenosa o Abertis, empreses amb polítiques ambientals i socials molt agressives. També denuncien la privatització de les caixes d'estalvi, ja que es perd el poc control públic que hi ha del sector bancari. Aquesta acció va acabar amb la retirada de les pancartes i la identificació dels activistes per part de la policia. Dijous 15 de desembre, l'Assemblea d'Estudiants de la Facultat d'Economia i Empresa ha alliberat un espai que estava tancat des de començament de curs. L'objectiu de la facultat és privatitzar l'espai per ampliar el bar de la facultat. Els estudiants, en canvi, volen col·lectivitzar l'espai. Volen donar un servei de distribució de material acadèmic, una biblioteca autogestionada amb banc de punts i treballs, un servei de cafeteria i un d'intercanvi. La Junta de Facultat es posicionarà a favor o en contra el pròxim dijous, després del que decretin a la seva reunió. Pública!
Un any més, quatre ciutats catalanes van celebrar la seva particular marxa de torxes el passat dissabte 17 de desembre en favor de l'amnistia i l'alliberament de presos i preses polítiques catalans. Unes 150 persones van marxar per les Rambles fins a arribar a plaça Sant Jaume de Barcelona al crit de Lola, Marina i Jordi, us volem a casa. Des de Rescat van recordar que ja són 10 anys de marxes als Països Catalans i que no es cansaran de reivindicar i exigir el que ara per ara ja hauria de ser una realitat, i és que les nostres companyes tornin a casa lliures en una terra lliure. Ara més que mai, aquesta reivindicació es torna exigència. Ara més que mai, la seva injustícia es fa més palesa. I ara més que mai, cal demostrar-los que no estan soles ni ho estaran mai. Un grup de persones de l'Associació de Joves de Zaramaga de Vitòria van ser injustament colpejats, identificats i detinguts per part de la policia per l'ocupació d'un local al barri. L'objectiu dels joves era convertir-ho en un centre d'oci alternatiu, però les seves intencions van veure's obstaculitzades per la intervenció de l'Ertzaintza i la Policia Nacional. La seva actuació per a desallotjar els joves va ser violenta i sense deixar lloc al diàleg. Els detinguts van estar fins a 7 hores a comissaria i al sortir-ne van rebre un gran suport pels seus companys i veïns de Vitòria. Com a reclam per l'actuació dels policies, el passat 9 de desembre es va celebrar una manifestació a Vitòria per denunciar la violència de les autoritats i per comunicar la seva intenció de seguir lluitant per aconseguir un local ocupat i autogestionat. Aquestes són les imatges que mai es van difondre pels mass media, ja que contradeien la seva versió dels fets. Ens remuntem al desembre de 2008, quan després de l'assassinat del jove de 15 anys Alexis, produït per l'impacte d'una bala d'un policia de servei al barri d'Atenes, a Grècia, es va desfermar la major revolta popular de les darreres dècades. A la ciutat de Barcelona, una manifestació el dia 20 es solidaritzava amb la revolta grega i era durament reprimida pels Mossos d'Esquadra, aleshores dirigits per les ordres de l'ecologista de debò Joan Saura. Aquests fets van passar impunes i TV3 hi va col·laborar dient que els manifestants havien provocat les càrregues. Les imatges, però, demostraven el contrari. Aquest any, a Grècia, també hi ha hagut mobilitzacions per honrar la memòria d'Alexis.